boniques la Zona Franca. No, pots anar sense la màscara. Oh, quina meravella. Aquí sí que surt. Aquesta. I aquesta és la que hem anat caminant, aquesta és l'altra. Aquestes tres són les que inauguraran ara. 1, 2, 3. I aquesta és la que et deia que queda por los siglos de los siglos. Amén, saps? Quina passada. Vale. Vaya agujero. Uy, no sé qué tal ya. Quina estació, no? No passa ni un ànima. Vale, per la gent. Ja.